Diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans defineix la rima com la concordança total o parcial de sons entre dos o més mots a partir de la darrera vocal accentuada, especialment en la versificació. Així, aquesta definició ens permet establir dos tipus de rimes. Quan la concordança de sons és total, és a dir, quan hi concorden els sons vocàlics i també els sons consonàntics, parlem de rima consonant. En canvi, quan la concordança s'estableix només entre els sons vocàlics, és a dir, quan els sons consonàntics no hi concorden, parlem de rima assonant. Considerem ara les dues primeres estrofes del poema Les fulles seques d'Àngel Guimerà, que són un exemple de rima consonant. Les fulles seques fan sardana, d'ací d'allà saltironant, i dintre el bosc la tramuntana sembla la cobla lluny sonant. I quin seguit de fulles roges que enjogassades porta el vent. Les que més corren semblen boges, altres se'n venen dolçament. Com podem veure, la rima A de la primera estrofa, que s'estableix entre els versos primer i tercer, és anar, amb una coincidència total de tots els sons. El mateix passa amb la segona rima d'aquesta primera estrofa que s'estableix entre els versos segon i quart. La rima B és enant, amb la coincidència total dels sons. Pel que fa a la segona estrofa, es repeteix l'esquema i així la rima C és oges i s'estableix entre els versos primer i tercer, i la rima D, en, s'estableix entre els versos segon i quart. Considerem ara els primers versos del romanç de Bac de Roda, que serà un exemple de rima assonant. Ai, adeu, ciutat de Vic, ben mereixes ser cremada, si és fet penjar un cavaller, el més noble de la plana, que per nom li diu en Bac, al terme de Roda estava. Valeu-nos, Mare de Déu, la del Roser i del Carme, i Sant Domingo gloriós, que aquell dia l'agafaven. Aquests versos tenen l'estructura típica d'un romanç. Els versos senars no rimen. La rima es produeix només en els versos parells, i es tracta d'una rima assonant, perquè a partir de l'última vocal tònica tenim una A, després tenim un so consonàntic, a continuació tenim una vocal neutra i després podem tenir en algun vers un altre so consonàntic. Però els sons consonàntics no coincideixen perquè tenim terminacions en ada, ana, ava, arma i aven, que són clarament diferents. Per acabar, establirem les característiques fonamentals de cadascuna d'aquestes rimes. Per començar, la rima assonant. Ja hem dit que és una rima en la qual només es produeix una coincidència de sons vocàlics, no pas de sons consonàntics. És un tipus de rima pròpia de la lírica popular i, per tant, de poemes d'autor anònim. Després tenim la rima consonant, que es caracteritza perquè hi ha una coincidència total de tots els sons a partir de l'última vocal tònica, és a dir, rimen els sons vocàlics i els sons consonàntics. Aquest tipus de rima, la rima consonant, és més pròpia de la lírica culta i d'autor conegut. I això és tot. Fins a una altra.